Molt bona nit. La Generalitat ha atorgat la Creu de Sant Jordi a l'escriptor Jaume Cabré i a la fotoperiodista Joana Viernés, i ha reconegut també a la Fundació Busquets, a banda d'altres personalitats i entitats. Començarem parlant avui d'aquestes distincions, però també hi ha d'altres notícies que repassem en el sumari. El Gremi d'Hostaleria impulsa el manifest Stop Fam, que signaran aquest dijous un centenar d'entitats i particulars. També es vol coordinar la recollida d'aliments segons les necessitats del rebost i promoure activitats pedagògiques. El col·lectiu d'aturats Més 50 de Terrassa ha començat aquest dilluns una acampada per la dignitat a la plaça de Baltasar Ragón, que ha de durar 15 dies. Reclamen una feina que els permeti menjar o tenir sostre. Terrassa és una ciutat cardioprotegida, i és que l'Ajuntament ha instal·lat 27 desfibriladors a diversos equipaments i espais públics de la ciutat. Amb aquests aparells es faciliten mesures d'autoprotecció i de seguretat. El Sant Cristòfol continua oferint símptomes de bon joc, però suma una nova derrota que li deixa en peu i mig a la segona catalana. Aquest cop, el filial del Sabadell es va emportar els 3 punts del Municipal de Can Anglada, amb 2 gols en els últims 10 minuts. Ampliarem aquesta notícia d'aquí uns minuts, on també parlarem de la jornada d'hoquei patins a l'hoquei Lliga Femenina. Una segona part per oblidar condemna l'esfèric davant del Gijón. L'actualitat d'aquest dimarts passa també pel repàs de la jornada de bàsquet i amb les dues treballades victòries dels equips del Club Natació Terrassa. El masculí va derrotar el Vic i el femení el Sant Nicolau de Sabadell. Creu de Sant Jordi per als terrassencs Jaume Cabré i Joana Viernés. La Generalitat ha donat a conèixer els guardons per l'escriptor i la fotoperiodista, a més de premiar també a la Fundació Busquets. La Generalitat atorga la Creu de Sant Jordi a l'escriptor Jaume Cabré i a la fotògrafa terrassenca Joana Viernés, entre 27 persones més d'arreu de Catalunya. També premia la Fundació Busquets de Vicenç de Paül, entre 15 entitats més. A Jaume Cabré se li reconeix la seva vàlua literària tant en l'àmbit narratiu com en la ficció televisiva, amb la traducció de les seves obres a diverses llengües. Novel·les com Senyoria, Les veus del Pamano o La darrera, Jo confesso, han merescut l'elogi de la crítica i han contribuït a crear nous lectors, a més de projectar la cultura catalana arreu del món. A la fotoperiodista Joana Viernés, nascuda a Terrassa, se li reconeix haver estat la primera dona fotoperiodista amb una trajectòria iniciada ara fa més de 50 anys. Vinculada inicialment a la premsa escrita, més tard va treballar per a diverses agències fotogràfiques, per qui cobria notícies esportives però també grans esdeveniments, com el famós concert dels Beatles l'any 1965 a Barcelona. Finalment, en l'apartat d'entitats, la Generalitat reconeix a la Fundació Busquets, vinculada a les Filles de la Caritat, la seva dedicació des de començaments del segle XX en l'atenció als menors, adults i famílies en risc d'exclusió social. Per la seva dedicació assistencial i educativa a les persones que ho necessiten i per la tasca de sensibilització col·lectiva per a una societat més solidària. I aquest dijous el Teatre d'Alegria acollirà la presentació del manifest Stop Fam. El signaran entitats i particulars que es comprometen a organitzar una activitat anual per ajudar al rebost. També es volen fer activitats pedagògiques i generar debat social a les escoles. El Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca ha impulsat un manifest per ajudar les 1.900 famílies que tenen problemes per menjar a la ciutat. És el manifest Stop Fam i es presentarà de manera oficial el proper dijous al Teatre Alegria. S'espera que un centenar d'entitats, associacions i particulars s'hi adhereixin. Els signants es comprometran a organitzar una activitat anual per tal d'ajudar el Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa, el Rebost. La voluntat és que l'ajuda estigui coordinada i que respongui a les necessitats concretes del rebost. Aquest manifest és una eina, ja que reclamen moltes vegades eines, o intentarem que sigui una eina, perquè s'ordeni una miqueta el fet de recollir, és a dir, les necessitats que tingui el rebost, i nosaltres com a gremiats, associacions, empreses particulars, ens puguem posar a la disposició d'ells per poder fer recollides selectives en base a la necessitat que tinguin. La primera activitat solidària de Stop Fam serà el dissabte 12 d'abril, quan els bars i restaurants agremiats convidaran a un cafè aquells clients que portin aliments. En aquest cas haurà de ser sucre, oli, llaunes de conserva i farines. Les iniciatives que s'impulsin des de Stop Fam, però, volen anar més enllà de la recollida d'aliments.
fa molt temps que estem treballant amb l'aprenentatge servei perquè els alumnes, els instituts o les escoles facin coses i facin coses que vagin més enllà de la recollida. És a dir, això entenem que també ha de promoure aquest debat social. No, no és només muntem a la porta d'un supermercat un punt de recollida, que això ens sembla molt bé, però també cal que la gent discuteixi, debati sobre per què està passant això, com és que la gent està en aquesta situació, com és que els augments que hi ha cada mes i la disminució que hi ha. Tot això que ens interessa. Per tant, en una escola això ho podem debatre i en una entitat, en el marc d'una entitat, també s'ha de poder debatre. No? El rebost fa una crida a la solidaritat. L'aportació d'aliments de la Unió Europea va disminuint cada any. De 300 tones al 2012 es va passar a 215 al 2013. I premi per al restaurant social La Trobada de Terrassa. El projecte ha estat guardonat amb 25.000 euros dins del programa d'emprenedoria social de l'obra social La Caixa. A més dels diners, s'oferirà també formació, acompanyament gerencial durant un any i formar part de la xarxa d'emprenedors socials de La Caixa. El restaurant La Trobada de Terrassa ha estat seleccionat com un dels projectes de la tercera edició del programa d'emprenedoria social de l'obra social La Caixa. El restaurant del temps, com així se'l coneix, figura entre els 20 projectes socials i sostenibles de tot l'Estat, 11 dels quals són de Catalunya. El programa aposta per donar suport a la creació de projectes socials sostenibles i afavorir l'impuls de les primeres iniciatives empresarials d'entitats socials. El lliurament de premis s'ha fet aquest dilluns al Palau Macaia de l'obra social La Caixa, sota la presidència del conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. La Trobada va néixer ara fa un any després del finançament inicial de la Fundació La Marató de TV3, la mateixa implicació de l'Ajuntament de Terrassa i l'ajut de Càritas Diocesana. També de la colla castellera Minyons de Terrassa, que en el seu local del carrer del Teatre acull l'espai del restaurant. L'Associació d'Entitats Terrassenques per a la Inserció Sociolaboral és l'entitat que gestiona La Trobada. L'obra social La Caixa ara reconeix La Trobada amb aquest premi dotat amb 25.000 euros, formació a l'IES Business School, acompanyament gerencial durant un any i formar part de la xarxa d'emprenedors socials de La Caixa. I el col·lectiu d'aturats Més 50 acompanyarà durant 15 dies a la plaça Baltasar Ragón davant de Foment del Treball. Els organitzadors fan una crida per rebre nous participants que s'afegeixin a la seva lluita. L'objectiu és treballar plegats per impulsar cooperatives en naus actualment tancades. El col·lectiu d'aturats Més 50 de Terrassa ha començat aquest dilluns a la plaça de Baltasar Ragón una acampada per la dignitat que ha de durar 15 dies. Volen donar continuïtat a la marxa que va tenir lloc el passat dia 22 a Madrid a favor dels moviments socials i la lluita obrera. Pensem que això té que fer una mica de continuació i no deixar-lo en un mer acte d'anar a Madrid, sinó que hem de continuar amb la lluita i que ens reconeixin els drets que tenim, els treballadors. Reclamen una feina que els permeti poder menjar, tenir un sostre i arribar a finals de mes. Demanen el posicionament dels responsables de les administracions i el seu compromís per garantir els drets més bàsics de les persones. El primer dia estarem aquí unes 10 persones, 10-15, i la idea és que a poc a poc totes les agrupacions i totes les organitzacions vinguin a conèixer les nostres reivindicacions, que són les seves, i intentar coordinar totes aquestes reivindicacions i posant-nos tot d'acord. Al llarg de les properes jornades, els organitzadors esperen rebre nous participants que s'afegeixin a la seva lluita. Fan una crida tant als membres d'altres entitats i associacions com a ciutadans a títol individual. L'objectiu és treballar plegats per impulsar cooperatives en naus actualment en desús. Fer que aquestes fàbriques es posar-les una altra vegada en marxa, ja sigui amb el producte que antigament feien o amb un producte nou, però també amb unes sessions fiscals i inclús muntar cooperatives on els socis d'aquesta cooperativa siguin l'Estat, o sigui l'Ajuntament, sigui Hacienda o l'acreedor d'aquesta empresa i el patró antic, i nosaltres posaríem la mà d'obra. Terrassa té actualment 25.000 persones a l'atur. Del conjunt, 8.000 tenen més de 50 anys. I primera sessió de l'Àgora Terrassa. Aquest dilluns s'ha distribuït als participants en 6 taules de treball per inscriure's i fer aportacions a aquest procés de diàleg, reflexió i crítica per definir el futur de la ciutat, només cal entrar a la pàgina web agoraterrassa.cat. El Vapor Universitari acull la primera sessió del projecte Àgora Terrassa, un procés de diàleg ciutadà i reflexió crítica i oberta per construir el camí de les estratègies del futur de la ciutat. Després de la presentació davant unes 250 persones el passat novembre al Teatre Alegria, aquest dilluns els participants han pogut escollir una de les 6 taules temàtiques on encetar el diàleg.
Els eixos o taules de treball s'han dividit en estil terrassa, cohesió econòmica, social i cultural, innovació social i coneixement, governança, comunicació i participació, qualitat de vida urbana, creixement col·lectiu, ètica i valors. La comissió dinamitzadora, formada per 10 persones representatives de la societat, s'encarrega de recollir les primeres propostes. Pensem que és una consulta al poble que s'ha de fer als ciutadans, a nosaltres mateixos, i per això doncs, avui estem aquí per tirar endavant diferents eixos, que són aquests d'aquí, que a veure si doncs, ens posem a treballar i aconseguim treure'n alguna cosa. També això ha sorgit de la gent, això ha sorgit de la gent que va venir el primer dia de la celebració de l'Àgora, allà al Teatre Alegria, de la gent que ha participat en el bloc, de la gent que té interès, que té inquietud i que té ganes de participar, i aquests són els mateixos que avui ens trobem. No? El procés de participació està obert a la pàgina web agoraterrassa.cat, on es poden continuar formulant les inscripcions i fer-hi aportacions. Agora Terrassa utilitza un procés innovador de reflexió oberta on els participants es formulen preguntes i respostes diferents per abordar els reptes de futur de la ciutat. I continuem parlant d'aquest procés participatiu perquè alumnes de l'Institut Santa Eulàlia preguntaran a més de 1.000 ciutadans de tots els districtes sobre els seus valors i ètica. Els estudiants compten amb el suport de l'Observatori Econòmic i Social i els resultats s'oferiran al procés Àgora. Quin és el seu nivell de felicitat, la seva satisfacció amb el funcionament de la democràcia o quina confiança li mereixen les diferents administracions? Són algunes de les preguntes tipus test que 200 alumnes de primer d'ESO de l'Institut Santa Eulàlia formularan a milers de ciutadans i ciutadanes majors de 16 anys durant el mes d'abril pels diferents districtes. Aquest dimarts ha estat el primer dia i el qüestionari s'ha fet als veïns i veïnes de Campalet. Els alumnes creuen que aquests són els objectius. Per saber si a la gent li agrada viure a Terrassa o el que creu la gent que és millor per a la ciutat, perquè estem més units en contra d'estar tan separats. Per saber bé què és el que li agrada a les persones de Terrassa, els monuments que li agraden, el que pensen dels polítics i de l'Ajuntament, de la Generalitat. I també crec que és perquè nosaltres aprenguem una mica, perquè estem estudiant estadística. L'activitat s'emmarca en la celebració del 25è aniversari del centre. És un treball educatiu d'aplicació pràctica de les matemàtiques i que, a més, pretén ser d'utilitat per a la ciutat. Es fa amb l'assessorament tècnic i el suport metodològic de l'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat de Terrassa i s'inclou dins del procés Àgora. Crec que és bastant innovador el fet que un institut faci una enquesta per l'Ajuntament amb dades que vulgui, necessiti l'Ajuntament. El que nosaltres cerquem és veure quin és el grau de solidaritat i de determinats valors que pugui tenir la ciutadania. Al maig es podran avaluar els resultats. Amb 1.000 o 2.000 qüestionaris vàlids es podran conèixer els valors i l'ètica dels terrassencs i les terrassenques i les seves diferències respecte a altres territoris. Tres 1.500 persones perden la vida cada any a Catalunya per mort cardíaca sobtada. Moltes d'aquestes defuncions es poden evitar amb desfibriladors. Ara Terrassa compta amb 27 aparells més distribuïts per diversos equipaments de la ciutat. Terrassa és una ciutat cardioprotegida. L'Ajuntament instal·la 27 desfibriladors a diferents equipaments i espais públics com aquest que s'ha estrenat aquest dilluns a l'Estadi Olímpic Municipal. Amb la instal·lació dels desfibriladors que tothom podrà usar en cas d'emergència, es faciliten mesures d'autoprotecció i de millora de la seguretat. També es dona compliment al decret de la Generalitat i a un acord de ple del desembre del 2012. I volem doncs, seguir avançant en la millora de la qualitat de vida dels ciutadans, en garantir aquest dret a la salut i també, i penso que és un tema important a destacar, estem parlant de seguretat. O sigui, quan parlem de seguretat i de tenir una ciutat segura, només parlem de seguretat viària o seguretat en l'àmbit policial, sinó també doncs, seguretat en l'àmbit de la salut, no? El fet doncs, que la gent surti al carrer, pugui passejar, pugui anar a comprar, pugui anar a fer activitats i se senti tranquil·la i segura que en cas doncs, que pugui tenir un problema de salut, doncs, gràcies a aquests aparells, gràcies també a la formació que hem fet amb Creu Roja, amb el Consorci Sanitari de Terrassa i amb els treballadors municipals, doncs, puguin fer servir els desfibriladors.
Creu Roja i el Consorci Sanitari s'han encarregat de la formació del personal. Tot i ser aparells de fàcil funcionament, al final unes 310 persones de l'equip municipal, sobretot de la policia, sabran fer anar els aparells. Els primers desfibriladors ja es troben en alguns centres d'educació, al Cinema Catalunya i al Teatre Principal, als museus, als mercats, a la biblioteca i a la universitat. També n'hi ha 10 instal·lats en cotxes patrulla de la policia municipal. A Terrassa pagarà l'empresa concessionària 24.000 euros el primer any i 19.000 els 4 anys següents. A Catalunya cada any perden la vida unes 3.500 persones per mort cardíaca sobtada, una afectació imprevisible i que només es pot evitar amb la intervenció immediata amb un desfibrilador. I la Generalitat està fent obres de millora als edificis dels barris de Montserrat i Vilardell, de Terrassa i d'Espronceda a Sabadell. El cost total dels treballs, que duraran fins a estiu, és d'1.800.000 euros. L'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha començat diverses obres de millora a dos barris de Terrassa i un de Sabadell. En concret, les actuacions afecten els pisos de Montserrat i Vilardell de la nostra ciutat i a la zona d'Espronceda de la ciutat veïna. Una de les tasques que es duran a terme al barri de Montserrat és la instal·lació de l'ascensor del bloc 35 i les obres de reparació de les escales d'uns altres 5 edificis d'aquest sector de la ciutat. En aquest cas, les actuacions tenen un cost de més de 115.000 euros. La Generalitat n'aporta un 60% en el marc del seu pla de supressió de barreres arquitectòniques a edificis de protecció oficial. Es preveu que les obres finalitzin el proper mes de juny. A Can Vilardell es posa en marxa la reparació de balcons, cantells de forjat deteriorats per causes meteorològiques i baranes malmeses de les façanes de dos blocs. L'actuació ha de servir per millorar un total de 74 habitatges i també dos locals comercials. Tots aquests treballs tenen una durada prevista de 4 mesos i un pressupost de gairebé 110.000 euros. Potenciar el riu Ripoll és l'objectiu dels 5 municipis arrelats a aquest afluent. Sabadell, Barberà, Castellà, Ripollet i Montcada i Reixac han signat un conveni amb la complicitat del Consorci de Turisme del Vallès Occidental per l'arranjament d'uns camins a l'entorn del riu. Per Sabadell, Barberà, Castellà, Ripollet i Montcada i Reixac hi passa el riu Ripoll. Sensible a l'arrelament d'aquests municipis al riu, el Consell Comarcal vol generar un entorn que millori les infraestructures turístiques i potenciï el territori. Els alcaldes dels 5 municipis, amb la complicitat del Consorci del Turisme del Vallès Occidental, han signat a Castellà un conveni per l'execució del projecte d'arranjament de la xarxa de camins de l'entorn del riu. L'objectiu d'aquest projecte d'arranjament de la xarxa de camins a l'entorn del riu Ripoll és potenciar aquest espai. Aquest espai natural que actualment està molt utilitzat a nivell local, tant per als hortolans com per als ciutadans i ciutadanes que el freqüenten en el seu temps de lleure, i també per generar l'entorn territorial basat en la qualitat de l'oferta millorant les infraestructures turístiques. En total, entre els 5 municipis es faran una vintena d'actuacions aquest any. La més imminent, a Montcada i Reixac, serà l'arranjament d'un camí que connecti el municipi amb Ripollet a peu i en bicicleta. La resta d'actuacions passen per la millora d'accessos al ferm, la pavimentació de voreres, la construcció de talussos o la plantació d'arbres. Totes aquestes obres complementen les que ja es van fer fa uns mesos al pas del riu Ripoll a Sant Llorenç Savall. El conjunt d'actuacions tenen un pressupost de 126.000 euros. El 95% els aporta el Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat, mentre que els 5 municipis aporten el 5% restant. Moment dels esports, que com sempre ens porta el nostre company Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Què tal, David? Comencem parlant de futbol, sí. Del Sant Cristòbal, que té malauradament cada cop més a prop el descens. Sí, el descens a la segona catalana. La veritat és que és el tirar de tòpics de les últimes setmanes, parlant de que el Sant Cristòbal està fent un millor joc, però la veritat és que els resultats no acompanyen i aquest passat diumenge tampoc va canviar. Com dèiem, la segona catalana està més a prop pel conjunt parroquial. Sí que és veritat que el canvi d'entrenador va comportar una millora en el joc dels agrencs, però això no és suficient. La derrota de diumenge per 0-2 amb el filial del Sabadell provoca que el descens dels parroquials sigui qüestió de setmanes. El Sant Cristòbal segueix amb el guió de les últimes jornades. Bon partit, però nova derrota. Aquest cop per 0-2 contra el Sabadell B, segon classificat, que s'ha emportat els 3 punts del municipal de Can Anglada.
Un cop dur per a l'esperança parroquial de salvar la categoria. En aquest partit ha debutat Lucas González, migcampista procedent del futbol regional de Canàries. El conjunt de Toni Arjona ha merescut millor premi en un partit molt gris de tots dos equips, ja que els ha costat arribar en perill a la porteria per la constant pluja caiguda durant tot el diumenge al matí. De fet, la diferència a la classificació en cap moment s'ha vist reflexada sobre el terreny de joc i fins i tot el Sant Cristòbal s'ha pogut posar per davant. Néstor, amb un xut molt creuat i un altre de Murillo, que ha sortit molt desviat, han disposat de les millors ocasions en la primera meitat. En el segon temps, els sabadellencs han començat a arribar amb més facilitat a la porteria de Dani del Río. Gallard, avançant-se al seu defensor, ha estat a punt de fer el primer per al seu equip. Borja, per als parroquials, també ha pogut fer l'1-0. Noguera de cap i Aleix, amb una rematada que ha sortit molt a prop del pal, han acaronat el gol. Quan semblava que el 0-0 seria inevitable, han arribat els dos gols del Sabadell B. Del Río s'ha precipitat a l'hora de treure la pilota de porteria i Luque, amb un potent xut, ha col·locat el 0-1 en el minut 80. El Sant Cristòbal ha encaixat el segon a dos minuts per al final. Aquest cop, l'exparroquial Estrada ha sorprès Del Río al primer pal. La diferencia, yo creo que en la categoría y en la clasificación te marca la diferencia en la eficacia. Yo creo que hemos tenido 4 o 5 ocasiones tanto en la primera como en la segunda, no las metemos y el contrario pues te llega y te marca y ahí está la clasificación, que ellos van segundos o terceros, tienen eficacia y nosotros no tenemos eficacia y vamos donde vamos. El Sant Cristòbal té la salvació a 16 punts, quan en queden 24 per disputar. I a la divisió d'honor juvenil, en canvi, la Unió de Futbol Base Java i Terrassa va derrotar 1-0 l'Espanyol, posant la cirereta a la seva brillant temporada i, de pas, deixant el títol en safata al Futbol Club Barcelona. Més coses. A l'hoquei Lliga Femenina, l'Esfèric li ha tocat jugar 3 partits consecutius contra els equips capdavanters de la competició. Aquest cop, el Gijón va aprofitar el desconcert de les agrenques a l'inici de la segona part per emportar-se la victòria per 2-4. L'Esfèric ha continuat amb el seu particular turmalet contra els primers classificats de l'hoquei Lliga Femenina. Després de sumar una victòria amb el Vilanova i una derrota contra el Voltregà fa una setmana, aquest dissabte les agarenques han caigut 2-4 contra el quart, el Gijón. Un partit on el conjunt de Guillem Pérez ha merescut puntuar perquè les visitants només han estat superiors en el segon temps. De fet, l'Esfèric ha sortit amb molta intensitat i ha tancat el seu rival, que ha tingut en la seva portera, Cristina Klein, la millor del seu equip. Marta Montpar, però, d'un fort xut des de la meitat de la pista, ha posat l'equip terrassenc per davant als 9 minuts. La pressió defensiva de les locals ha estat a punt de significar el 2-0, però Maria Leal no ha pogut superar Klein. Noelia de la Penya també ha estat providencial davant d'una rematada de Maria Díez. En el segon temps tot ha canviat. En 6 minuts, el Gijón ha fet 3 gols, aprofitant el desconcert de la defensa local. Al contraatac, les visitants han fet mal. Sara González, als 2 minuts, ha aconseguit l'empat i Díez i Sílvia Cadretxa han col·locat l'1-3 en el minut 8. Semblava que tot estava decidit, però l'equip de Pérez ha reaccionat i Regina Flix ha retallat distàncies. L'Esfèric s'ha volcat a l'atac per buscar com a mínim un punt i això ho ha aprofitat el seu rival per aconseguir el 2-4 mitjançant Marta González a 22 segons per al final. La clau ha estat a la sortida de la segona part. Hem sortit 3-4 minuts una mica despistades i ens ha marcat el partit ja per la segona part. No? Tenia el partit controlat amb 1-0, ha tingut 2 errors petits, se'ns han posat 1-2 i a partir d'aquí hem anat tota l'estona contracorrent i ens ha passat bastant això el partit. Jo crec que no ens mereixíem ni molt menys perdre. Tot i la derrota, l'Esfèric es manté en 8a posició. Aquest proper cap de setmana afronta una nova doble jornada, aquest cop a Galícia. Dissabte visita el penúltim, el Borbolla de la Corunya, i diumenge l'últim, el Traviesas de Vigo. Una bona oportunitat per sumar 6 punts. Sí que ens porten més bones notícies la jornada de bàsquet, almenys en un dels 3 representants agarencs a la Copa Catalunya masculina, el Club Natació Terrassa. El conjunt de Vicente Gómez va trencar la dinàmica de derrotes i va sumar un valuós triomf contra el Vic. Queden 5 jornades per acabar la fase regular a la Copa Catalunya masculina de bàsquet i el Club Natació Terrassa no ha dit encara la seva última paraula de cara a evitar la promoció de descens. Després de 4 derrotes consecutives, l'equip de Vicente Gómez ha aconseguit aquest diumenge un triomf de prestigi. Els agarencs s'han imposat per un punt de diferència, 63-62, al Club de Bàsquet Vic, equip que lluita per l'ascens a la Lliga EVA. La constància ha estat la millor virtut del Natació, que, tot i començar malament, sempre ha cregut en les seves possibilitats.
Els biguetans han marxat al descans amb 7 punts d'avantatge, 27-34, gràcies sobretot a Julià Garroté i Xavi Costa, dos jugadors amb experiència en superiors categories que han aconseguit 41 dels 62 punts del seu equip. A la represa, però, els agarencs han millorat la seva faceta defensiva i en atac han tingut en Jaume Sant Andreu 22 punts i Ricard Sociats 11 punts i 18 rebots, les referències ofensives de la natació. Jordi Estilleros, amb un tir lliure en el darrer segon, ha acabat de culminar la remuntada. Amb aquest triomf, els de Gómez són 12ens, amb el mateix balanç de victòries i derrotes que el Minguella, que ocupa la desena posició i marca la frontera amb la salvació. El grup 2 de Copa, derrotes per a Sant Pere Salmania i Esfèric. Els de Xavi Camacho, 13ens, han perdut per 49-65 amb el Reus Ploms, un rival directe en la lluita per la permanència. Per la seva banda, els de la Sagrada Família, últims, han caigut per 92-79 a la pista del Castellà. Per un punt també va aconseguir la victòria l'equip femení del Club Natació Terrassa, va ser en el derbi comarcal contra el Sant Nicolau de Sabadell, que va significar el setè triomf consecutiu del conjunt dirigit per Jordi Sociats. L'equip femení de bàsquet del Club Natació Terrassa continua amb la dinàmica positiva de les últimes jornades i aquest diumenge ha sumat la setena victòria consecutiva a la primera catalana. L'equip de Jordi Sociats ha derrotat per un punt, 59-58, al Sant Nicolau, dos punts que permeten a les agarenques pujar fins al vuitè lloc. Màxima igualtat i alternatives entre dos equips de la mitja taula de la classificació, que com a màxim han gaudit d'avantatges de 5 punts. Tant el Natació com el Sant Nicolau han estat molt encertats en el tir exterior, com ho demostren els 9 triples aconseguits durant la primera meitat. Al descans s'arribava amb un tanteig de 35-36. El gran treball defensiu exercit per les terrassenques a partir del tercer quart ha començat a encarrilar el triomf. Les sabadellenques només han fet 8 punts en aquest període, mentre que en atac, Anna Vidal, autora de 18 punts, agafava la responsabilitat de cara a cistella. Els últims minuts han estat marcats pels nervis i pel poc encert en el tir lliure, aquest últim una estadística que ha jugat en contra de les visitants. En l'altre derbi comarcal de la jornada, la Jet B ha perdut a la pista del líder, el Club Natació Sabadell, per 54-41, i continua en la 14a posició. En el grup per a la permanència, a la Copa Catalunya Femenina, victòria per a la Jet davant del grup Barna, 53-57, que manté les de Pere Sancerni en segona posició, però amb els mateixos punts que el líder, el Jeyec, i el tercer, el Draf Gramenet. Aquest proper dissabte al Camp Nou, els socis del Futbol Club Barcelona tenen una cita amb el referèndum que s'ha convocat per la proposta Nou Espai Barça. El projecte, que va molt més enllà de la remodelació de l'estadi perquè aquest s'adapti als nous temps i competeixin amb els d'altres camps d'Europa, es va poder visitar aquest dilluns a Terrassa. La ciutat va ser un dels 26 municipis que van acollir aquesta exposició itinerant. La mostra va estar exposada a l'Auditori Municipal. Recordem que el projecte inclou també la construcció d'un nou palau per les seccions del Club Blaugrana, així com l'anomenat Espai Barça, que estarà ubicat a l'esplanada entre l'estadi i el nou palau i que oferirà diferents serveis. La proposta Nou Espai Barça té un pressupost de 600 milions d'euros i està previst que s'allargui durant 6 anys a partir del 2017. Doncs la cita aquest proper dissabte, durant el partit que enfrontarà els del Tata Martino, David, amb el Betis, amb el Cué. Estarem pendents, gràcies, Joan. Molt bé, vinga, fins demà. I el 17è cicle de jazz a prop, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa, ha tret a 1.415 persones al llarg de les 6 setmanes que ha durat. Com és habitual, les diferents actuacions han registrat un gran èxit de públic i la mitjana d'ocupació s'apropa al 100%. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha fet un balanç molt positiu del cicle que acosta el jazz als barris amb concerts a diferents equipaments cívics. Aguado ha valorat també l'èxit del 33è Festival de Jazz, que ha tret 35.000 persones als diversos escenaris de la ciutat en què s'ha desenvolupat, amb el pícnic jazz com a cita més massiva. Plenament consolidada en la seva segona edició, al torrent de la Font d'en Sagrera, del Parc de Vallparadís. I amb això arribem al final de l'informatiu d'avui. Ja saben que, com sempre, l'actualitat continua per internet, al terrassadigital.cat i a les xarxes socials Twitter, Facebook i Instagram, també al nostre canal YouTube. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una molt bona nit.